ens reiterem, la UGT a denunciar avui que la inversió en educació és totalment insuficient i es veu reflectida, sobretot volem destacar avui lo de la retallada de plantilles. Per més que s'entesti la consellera en dir que no ha retallat plantilla, aquesta afirmació pot ser veritat fins a un punt, és a dir, hi ha les mateixes vacants que l'any passat, però el que hem de tenir en compte és que hi ha 30.000 alumnes més per atendre. Més horari lectiu va en detriment de l'horari de preparació de classes, de la coordinació dels equips docents, de l'atenció a les famílies, és a dir, és treure-li qualitat en el sistema, perquè un professor, una mestra d'educació infantil necessita temps per preparar les classes. La mesura de la supressió de la sisena hora ens porta altra vegada en una situació anterior al 2006, és a dir, reculem bastants anys, en què l'alumnat de Catalunya, és a dir, un nen o una nena del nostre sistema, depèn de l'escola que vagi, té un tractament o en té un altre. Si fins ara el tractament era diferent entre l'escola concertada i l'escola pública, l'escola concertada els pares atenen aquesta sisena hora pagant-la, això sí que és veritat, i els de la pública també la tenien en aquests moments, ara tornem a separar l'alumnat, uns tenen sisena hora, els altres no. Des de la UGT creiem que això no pot ser, és a dir, un sistema públic ha d'oferir el mateix servei, la mateixa atenció a tot l'alumnat. Si estem parlant d'un pla d'atac, o no sé com s'ho fa anar, un pla de contra el fracàs escolar, les mesures contra el fracàs escolar encara no han estat explicades. Ens costa d'entendre com lluitarem contra un fracàs escolar amb menys recursos, això d'entrada. Però en tot cas, tampoc se'ns ha explicat com, què haurem de fer per fer efectiu aquesta lluita contra el fracàs escolar. També volem destacar que és un curs que comença, segons diu la consellera, amb tota la normalitat, però la normalitat jo crec que és que el professorat i el personal d'atenció educativa està complint amb la seva obligació, està complint amb el seu compromís amb l'escola i amb l'educació. Però sí que és veritat que el sacrifici el tenim a sobre. Primer de tot, he dit, ja amb aquest deteriorament de les condicions de treball, i a sobre que ja portem dos anys amb aquesta retallada salarial entre el 5 i el 7%. A veure, el nostre posicionament no pot ser d'altre de la defensa del model que tenim en aquest moment. Jo penso que és la defensa del model, fins i tot podríem parlar que s'hauria de millorar la presència del català a l'escola. I bé, nosaltres tenim un posicionament ferm en què això no ha de canviar, que els drets d'un país, o en tot cas la política lingüística d'un país que dona cobertura a tothom per igual, a un ensenyament que dona igualtat d'oportunitats per tothom, això no ha de canviar, perquè ha estat un model d'èxit, ha estat un model que ens ha portat a una cohesió social que jo crec que modèlica, ha estat modèlica tant parlant políticament com socialment com pedagògicament. Els resultats són els que són, tenim una societat cohesionada, mai hi ha hagut qüestionament per aquests temes. Ara jo crec que s'està fent una utilització política, unes quantes famílies demanen, se'ls dona resposta i no en tenen prou. Jo crec que, i per tant, en aquest no en tenen prou, hi veiem una agressió, hi veiem una agressió cap a lo que és el sistema educatiu català, per una banda, i també doncs, un joc polític que s'està fent amb aquest tema que la veritat és que és bastant despreciable. Nosaltres estem perquè això s'ha de defensar fins al final, s'han de prendre mesures de resistència, fins i tot els professionals que vulguin prendre mesures de resistència és que ho farem, vull dir, això està clar, i llavors si s'ha de fer una defensa si s'ha de defensar algú, doncs com a UGT defensarem a qui s'hagi de defensar a nivell jurídic o al nivell que sigui.